Sortís, sortís, l'ons arribats, vede passar los bla peñas, los bla sortís, sortís, los las clareros deben fluir, també no dio a sortir, deben fluir, deben reinar, també no dio a passar. Aquestos carrers són durers, la verollent qui passa avui, que són durers de la nació, qui passa avui. Aquestos carrers són darrers, quan serem d'or, qui passarem? Quan serem d'or, un darrer tu, qui passarem?